Hola, com anem? Avui us parlaré de la novel·la A l'horitzó, d'Hernán Díaz. És la història de Lacan, un xicot que viu a Suècia, en una regió molt recòndita d'aquest país escandinau, i viu amb el seu pare i amb el seu germà, i el germà és més gran que ell, es diu Linus, i és un germà que vaja, que és com una mena de referent constant per al pobre Lacan, que el veu doncs, com si ell tingués la clau de tot el coneixement i de totes les explicacions de la naturalesa i de tot el que passa. El germà és una persona doncs, que és molt fantasiosa, i li explica doncs, com ha sigut l'origen del món, com les lleis de la naturalesa funcionen i tot, però sempre ho fa amb una espècie de narratives i d'explicacions molt fantàstiques, molt mitològiques, no? I Lacan doncs, té aquest coneixement, diguem-ne, del món en el qual viu, que és un món molt reduït. Però vet aquí que ells viuen en aquesta zona, però és una zona molt pobra i al final doncs, decideixen marxar del país, deixen el pare i decideixen, doncs, sobretot en Linus, decideix doncs, de marxar cap a Amèrica, fer les Amèriques. I decideixen també d'anar a la ciutat més important, la que té més anomenada, que és Nova York. Inicien el viatge, arriben a Anglaterra i quan estan a punt d'embarcar cap a Nova York, al port anglès de Portsmouth, doncs, entremig de la gentada que està a punt d'embarcar també, doncs, accidentalment es perden i Lacan perd en Linus i aleshores el busca i amb presses i corrents, perquè els vaixells doncs, ja salpen, doncs es fica en un vaixell creient que el Linus també hi és en aquell vaixell i resulta que no. I aquell vaixell doncs, acaba portant-lo a San Francisco, o sigui, a l'altra banda dels Estats Units, a la costa oest. Llavors, quan arriba a San Francisco i se n'adona, se n'adona perquè la gent li diu no, això no és Nova York, no, això és San Francisco. Ell no té ni idea d'anglès, no coneix res, no té ni un diner, no té diners, i aleshores, doncs, però sí que té una idea que és trobar el seu germà que creu que ha de ser a Nova York. I li diuen que Nova York està a l'est. I llavors s'inicia un viatge cap a l'est a peu des de San Francisco. És una odissea doncs, que el nostre personatge, el nostre protagonista, Lacan, inicia i que esdevindrà tota una sèrie d'aventures. Ell comença el seu viatge cap a l'est acompanyant una família de buscadors d'or. Després té problemes i és segrestat per una mena de màfia de local que el té segrestat durant bastant de temps. Al final pot fugir, es troba amb mil i una circumstàncies d'adversitat, troba sectes d'aquestes evangèliques doncs, que són uns fanàtics religiosos i que posen en perill la seva vida, comparteix un tros del viatge amb una caravana que va cap a l'oest, quan ell realment va cap a l'est, vol anar cap a l'est, o sigui, va al contrari. Té la sort també de trobar un científic, un naturalista, doncs, que és una persona molt obsessionada amb la ciència i el coneixement i que ell i que li transmet tota una sèrie d'idees doncs, que fan trontollar i fan caure tota la seva concepció del món que tenia gràcies a tot el que li havia explicat en Linus, el seu germà gran. I aleshores, doncs, va progressant cap a l'est, però clar, en un moment determinat hi ha una circumstància que no us l'explico per no aixafar la guitarra, doncs que ell doncs, ha de fugir perquè el busquen, perquè creuen que és l'autor d'un assassinat d'un grup de persones i després se li atribueixen molts altres assassinats i ella inicia una fugida cap a l'est, evidentment,
però que el submergirà doncs, en una situació terrible on hi haurà molts moments en què haurà de viure en solitud, on haurà de recórrer quilòmetres i quilòmetres de desert, de llocs, diguem-ne, inexplorats, perquè en aquell moment doncs, l'escena està passant als Estats Units a mitjans del segle XIX, quan està fent-se tota la immigració cap a l'oest, a la conquesta de l'oest, no? I clar, i tot això, doncs, una darrere de l'altra, li van passant moltes aventures que fan que el relat tingui aquesta estructura de, com si fos un llibre d'aventures. Evidentment, sí que és un llibre d'aventures i són aventures doncs, que són molt interessants i molt, algunes vegades doncs, molt, molt entretingudes i divertides, altres vegades tràgiques, però vaja, ell, amb el seu intent constant de trobar el seu germà cap a l'est, doncs s'enfronta a mil i una adversitats que també el fan tenir com una espècie de viatge interior, en el sentit que ell, quan comença el viatge des de Suècia, és un adolescent i acabarà ja sent una persona adulta. Lacan té una característica, que és una persona que té una alçada molt descomunal, no? O sigui, el llibre no s'acaba de dir quan fa realment d'alçada, però se'l considera com un gegant. I això el fa ser una persona doncs, fàcilment identificable i té moltes dificultats per aconseguir doncs, socialitzar-se, perquè de seguida doncs, coincideix amb les descripcions que corren per tot l'oest americà sobre aquest assassí en sèrie, que és un gegant. A més, va vestit d'una manera doncs, que ell mateix s'ha fet un abric amb pells de puma i d'altres animals, i això també l'identifica, però ell està completament desorientat, no sap que el segueixen, però sap tampoc per què, no? I bé, doncs, tota aquesta sèrie d'aventures, com us deia abans, també comporten un creixement del personatge que, de mica en mica, quan va trobant-se en totes les adversitats en tota la gent que s'hi troba, doncs va descobrint doncs, les coses bones i les coses també molt dolentes de l'ésser humà. Descobreix, per exemple, la violència, descobreix que ell és capaç de matar en defensa pròpia, també descobreix l'amor i, sobretot, descobreix a ell mateix. No? Es va formant, diguem-ne, a mesura que va avançant la narració i bé, acaba, doncs, que podria ser aquesta una novel·la en la qual el personatge doncs, ha après i això li ha servit doncs, per integrar-se a la societat, però en realitat el que aprèn és sobreviure i a malfiar-se de la resta de la humanitat i a no integrar-se en, diguem-ne, en la societat. És una novel·la amb una prosa molt, molt, molt ben escrita i amb unes descripcions d'uns paisatges fantàstics. Sembla com aquelles pel·lícules del John Ford on es presenten aquells paisatges de l'oest americà tan oberts i tan grans, no? I és també una exaltació d'això, de la naturalesa i una reflexió sobre el desarrelament, la desorientació d'una persona doncs, que surt d'una Suècia, diguem-ne, recòndita i es troba, doncs això, ja només arriba al port d'Anglaterra on embarquen, doncs és una desorientació total i després tota la novel·la el personatge està completament desorientat, fins al final que acaba trobant el camí. És una novel·la doncs, que és aconsellable. L'autor és un personatge doncs, que també ha passat per un procés similar, no? L'Hernán Díaz és argentí de naixement, però va haver d'emigrar per qüestions d'exili del seu pare cap a Suècia, allà es va formar, i després s'ha traslladat als Estats Units i escriu en anglès. Potser hi ha alguna cosa de la seva biografia també en aquesta novel·la. És una novel·la interessant, torno a dir-vos-ho, sobretot per això, perquè té aquestes dues vessants. T'ho passes bé llegint-ho perquè és una novel·la d'aventures,
però també és una novel·la que et convida a la reflexió sobre això, sobre la migració, sobre descobrir nous mons sense coneixements, amb tota la desorientació que això comporta. I vaja, és una lectura que a mi m'ha agradat força. És una novel·la que ha editat Edicions del Periscopi. Jo l'he llegida amb el format electrònic, que està molt, molt ben editat. Hi ha una la traducció és de la Josefina Cavall, una excel·lent traducció. I bé, doncs res, és una novel·la amb la qual us asseguro que us ho passareu força bé i que n'aprendreu molt i que continuareu fent allò que sempre fem quan llegim, que és reflexionar sobre la condició humana. Doncs vinga, que tingueu bona lectura i fins aviat.